dia a tots i a totes, el meu nom és Cristina, faig tercer i vaig a l'escola Beethoven. Us diré un llibre perquè llegiu. El llibre es diu La història sobre Babar, un petit elefant. L'ha escrit Jane Bruno. És una història sobre Babar, un petit elefant que viu a la selva. Un dia un caçador dispara i mata a la seva mare i el Babar corre sense parar i arriba a una gran ciutat i coneix a una amiga que li compra moltes coses i li porta a la seva casa. Però el Babar estava trist perquè recordava dels seus amics de la selva. Després de 2 anys, les troba als seus cosinets, Arthur i la Celes. Si voleu saber què passarà, llegiu perquè és molt xulo. M'ha agradat perquè al principi la mare de Babar l'ajudava a dormir i perquè al final és molt bonic. Adeu, que vagi bé! When it's a green, I mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want.